Cap de tití, de l'escultor Manolo Hugué. Aquesta és una de les peces més petites i seductores del museu. Es tracta d'una escultura de terracota, de color entre beix i gris, amb el tacte rugós de les pedres. És el cap d'una nena agafada de coll amunt, amb unes dimensions de 21 per 14 per 18 centímetres. Suggereix una criatura de 2 o 3 anys, d'expressió innocent, amb les galtones plenes i una barbeta fina. Sembla que porti un casquet rodó, però són els cabells tallats a la moda dels anys 20. Ara bé, si un serrell pla li cau sobre el front, pel darrere els cabells li marquen alguns replecs que li tapen les orelles, sense cap nota de color, ni els llavis, ni el nasset, ni els ulls. La figura transmet molt bé el candor de la infància. L'escultor Manolo Hugué la va modelar a l'estiu del 1927 a Prats de Molló, on va coincidir amb el pintor sardanyolenc Josep de Togores, pare de la Maria del Roser, la primera filla, que el seu marxant Can Wheeler anomenava afectuosament Tití. La peça va ser presentada en l'exposició conjunta que l'escultor i el pintor van fer el 1928 a la Galeria Wolfberg de Zúrich i aviat va comptar amb l'admiració de Picasso com una de les millors peces d'Hugué. Tot i l'aparent simplicitat de la figura, en ella trobem els interessos bàsics de l'escultor, quan, partint del classicisme noucentista, explora les noves avantguardes, influït per Mallol, i s'inspira en les cultures africanes. Malgrat no ser de Togores, el cap de tití és el millor acompanyament de la seva obra pictòrica, ja que ens fa entendre una època en què la interacció entre diferents disciplines va fer que l'art fos cabdal en el progrés de la cultura.